Jo sóc Jorge Cruz, sóc conservador del museu i sóc sigut el comissari d'aquesta exposició, Joan Pellicer, la saviesa de les nostres plantes. La taula rodona la podíem haver fet en el Saló d'Actes o en un altre lloc, però al final s'ha optat per fer-la així, potser estem un poc apretades, però també paga la pena, estem al vell mig de les fotografies, els llibres. El resultat del treball de Joan Pellicer és potser el millor lloc per evocar la seva figura i la seva obra. Per això hem convocat així a quatre persones que coneixien bé a Joan Pellicer i coneixen la seva obra i que poden il·lustrar-nos. Els presente. Són a la meva esquerra Daniel Climent, ell és professor jubilat d'institut, ha sigut un dels pioners a la recerca etnobotànica al País Valencià, té un especial interès per la fitonímia, els noms de les plantes. El 1985 va publicar un llibre, Les nostres plantes, que va tindre un impacte, un autèntic impacte en molta gent. Ens va obrir els ulls que es podia parlar de les plantes d'una altra manera, llibre que s'ha reeditat diverses vegades, el 1992, una nova edició revisada. Col·laborador habitual en revistes, com Mètode, en jornades científiques. Quan li vas preguntar a Daniel com volia que li anunciaren, ell em va dir que contador d'històries de plantes, i com ho va demanar aixina, que em sembla molt, molt bonic i molt encertat, doncs li ho hem respectat. Tenim Emili Laguna, doctor en biologia, botànic i cap de secció encarregat dels programes de conservació de flora silvestre al Servei d'Espais Naturals i Biodiversitat a la Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural, on treballa des del 1986. És autor d'un grandíssim nombre de publicacions científiques, de presentacions en congressos, i ell ha treballat sobretot en tema de conservació. Ha sigut un dels impulsors de la figura de protecció de la microreserva de flora, que s'ha confirmat com una bona eina per a la preservació de flora. Tenim així a José Manuel Alcañiz, periodista de Ràdio Televisió Valenciana, treballava al programa Medi Ambient de Punt 2. Dia que al programa Medi Ambient Joan Pellicer va tindre una secció, Les nostres plantes, el nom és un homenatge, com ell més d'una vegada va reconèixer, al títol del llibre de Daniel Climent. José Manuel Alcañiz el coneixia, per tant, en la faceta de divulgador, una faceta interessant, diferent, i que li va donar una certa popularitat a Joan Pellicer. I per últim, Josep Lluís Fresquet, doctor en Medicina, és professor d'Història de la Ciència a la Facultat de Medicina, i ell va ser el director de la monumental tesi doctoral que va llegir Joan Pellicer l'any 2005. És, per tant, una persona que es pot parlar del treball més acadèmic o de la relació del treball de Joan Pellicer amb el món acadèmic i amb aquesta línia de doctorat i una recerca més formal. Bé, doncs ells quatre són els especialistes que tenim així, i jo, sense més, els agraïs la presència així i li dono la paraula a Daniel Climent. Què sol fer un etnobotànic? Perquè la pròpia paraula no és una paraula d'ús comú, i algú pot dir, quina cosa és això de l'etnobotànica? En primer lloc és estudiar la relació d'etnos, o sigui, la cultura popular, en termes amplíssims, amb la botànica, amb les plantes. De quina manera els humans, tots els humans, ens hem relacionat amb les plantes en l'actualitat, però des de l'inici de la història. Aquestes relacions han vingut marcades perquè, entre altres coses, és una transmissió oral del saber. Això hem tingut fins fa poc, encara tenim, afortunadament, gent que era l'hereva, és que havien heretat aquesta transmissió oral de la relació dels humans amb les plantes. Els etnobotànics professionals o aficionats, n'hi ha molts d'aficionat, jo mateix ho soc, jo soc químic de formació i professor de professió, ens hem dedicat a tractar de recopilar aquells coneixements que la gent encara conservava perquè vivia, en general, en el món rural
o perquè ho havia sentit, s'havia amerat d'aquest coneixement i era capaç de transmetre-ho, i nosaltres d'apuntar-ho, sent conscients que en moltes ocasions era l'últim moment en què podríem arreplegar això, perquè molta d'aquesta gent, a mesura que es mor, desapareix tot el seu saber. No tenen a qui transmetre-ho. Moltes voltes els fills estan fora, han deixat la professió, han deixat la terra, han deixat el poble, i en certa mesura teníem, hem tingut, i Joan Pellicer era, diguem, el cas més clar, d'una vocació extraordinària d'intentar els últims vestigis, arreplegar-los, sistematitzar-los i divulgar-los. Per tant, què fa un etnobotànic? Què solen fer els etnobotànics? En primer lloc, preguntar a la gent que també en sap. L'etnobotànic ha d'interessar-se per les plantes des del punt de vista botànic, evidentment, però també parlar amb persones que són dipositaris d'aquest saber ancestral. Per tant, preguntar. Els noms, els usos medicinals o culinaris, els rituals, els jocs, allò que fins i tot feien de menuts amb les plantes. Perquè les plantes estan rodejant-nos i moltes vegades no, que ni tan sols som conscients de quina manera ens relacionem amb elles. A replegar tot això. Els topònims, o sigui, usos, noms i una multitud de coses que marquen aquesta relació. És una relació íntima, perquè en molts casos depèn la salut, depèn a de pes de que se sabera com curar usant allò que tenies ben a prop. Hi ha una cosa que a voltes em posa, per dir-ho així, desinquiet. Quan estic en companys com ells o mire coses que s'han escrit de Joan Pellicer en el cas este, m'agradaria tindre el valor que va tindre Sant Bonaventura en el segle XIII. Una xicoteta anècdota per a centrar això. 1261. El papa Urbà ha demanat als dos màxims teòlegs de la cristiandat que aporten arguments per a convèncer a l'Església d'Orient de que la raó teològica i tot això està en l'Església d'Occident. Tomàs d'Aquino, dels dominics, i Bonaventura dels franciscans, són els encarregats. Quan complix el termini, van allí i comença a parlar Tomàs. Ho fa tan bé, tan bé, tan bé, que quan li toca el torn a Bonaventura, en compte de llegir, l'únic que fa és alçar-se la sotana que tenia, l'hàbit, perdó, i mostrar els seus papers que havia esgarrat, allò que volia dir. Diu, què vaig a fer jo? Com vaig a parlar jo després de lo que... Jo hauria de tindre aquest valor de dir, a més els companys, què dimonis vaig a dir jo? Què faré? Un truco d'intermig. Agafaré algunes dels escrits d'ells que he recopilat de quan parlaven de Joan Pellicer i m'ajudaré d'algunes de les coses que ells han dit. Per exemple, el doctor, el metge Francesc de Besa Jordà, doncs, quan parla de Joan Pellicer, doctor en etnobotànica, comença dient en un dels articles: cal felicitar al Departament d'Història de la Ciència i Documentació de la Facultat de Medicina de València i al director de la tesi, en José Lluís Fresquet i Febrer. Comença així, perquè algunes de les persones als quals devem que les coses vagin bé en la societat és aquells que confien en la saviesa d'altres, que no tenen potser grans títols ni de més, i diuen: allò que estàs fent, allò que estàs recopilant, paga la pena donar-lo a conèixer, paga la pena recopilar-lo, paga la pena difondre-lo. Aquí tenim un cas. Coses que Joan havia arreplegat d'hores i hores d'entrevistes van poder ser recopilades i transformades en un producte acadèmicament solvent gràcies a la tesi que va acabar fent, a més dels llibres dels quals també en parlarem. Què fa un etnobotànic també? Contrastar informació. Perquè la transmissió oral, un dels problemes que té és que
depèn de la memòria, i en la memòria a tots ens pot fallar, podem equivocar-nos, evidentment. Per tant, allò que arreplegues, a la qual dones un valor extraordinari, també ho passes, ho filtres, contrastant-lo en allò que han dit altres o la mateixa persona en un altre dia, que ens ha passat més d'una volta. Per tant, contrastar informació, no tot val. Val en la mesura que és reflexionat, comprovat, contrastat. Per tant, això també ho feia Joan, i molt rebé, i contrastava allò que li dien amb els coneixements solvents també de botànica, d'agronomia, de lingüística, de medicina, de bioquímica, d'etimologia, de literatura o d'arts plàstiques, vol dir, perquè les plantes estan en tot això, deixen mostres. Pues bé, fer ponts entre allò que la gent diu i allò que també se sap. No fer de l'endobotànica una cosa aïllada, sinó una cosa combinada. Tercera cosa que fan els endobotànics i han de fer, compartir-lo, allò que troben, compartir allò que troben amb els amics. Amics perquè, afortunadament, en el món de l'endobotànica abunden els amics, no dir no únicament els col·legues de professió, ni d'afició, sinó també els amics, i compartir-ho. Portem ja 8 edicions de les jornades d'endobotànica en llengua catalana, que es van començar en Torrent per el primer any, després al Montseny, després van fer a Xixona. Aquí tenim, en Xixona, compartint, amb gent que ha vingut de les Illes, de Catalunya Nord, i ahí està Joan, el veiem, en Xixona, l'any 2004. I l'etnobotànica és una de les disciplines que es retroalimenta contínuament. La figura que tenim ahir, el cicloide allargat, indica, jo crec que bastant bé, aquesta manera d'avançar que té l'etnobotànica. Arreplega material de tot tipus, la porta cap avant, però no únicament ho deixa, sinó que torna a preguntar, torna a consultar les savieses i torna a avançar. I avança d'una manera que m'agrada representar com un cicloide allargat. Divulgar. En això, en l'altre també, però en això Joan Pellicer era un mestre, mestre. Divulgava. Feia accessible el coneixement a la gent. Ho intentava i ho aconseguia. I ho feia a través de la paraula, també del gest, ahí està, en una posició, les maneres, agafar la planta i a lo millor fer el nyuc, perquè estàs parlant de la retrama, que si això se fa un nyuc, després te llevarà les almorranes, etcètera, etcètera, mil coses. Ho fas, ho vius, ho dius i ho escrius. I ell era un mestre en tot això. Assistir a una sessió amb ell, a una sessió, a una conferència, o bé assistir a una passejar en ell, el camp, serà un no parar. Era un no parar. I això està molt, molt rebé. No és fàcil, gens fàcil. Aconseguir que algú que en sap, d'una cosa de la que siga, sàpiga transmetre-ho i fer-ho bé, participar, il·lusionar, que quan tinguis ganes de més i que aprengues a mirar, que t'ensenyen a veure coses que abans no veies i que gràcies a la persona de repent comences a veure coses noves perquè t'ha ensenyat. De Mili Laguna tinc una, també una altra de les... Llegiré tan sols, es pot llegir ahir. Joan Pellicer, diu, està en vermell, combina un vocabulari extremadament ric, allunyat de la monotonia de què sovint ens proveixen els mitjans de comunicació en la nostra llengua. Com si es tractara d'horts amb les plantes que tant admira, cada línia de la seva escriptura és un conreu ric en paraules en extinció que adoba i fa créixer fins a esclatar en descripcions fruitoses i a la vegada riques i precises. També la mar de ben escrit. Enteneu-lo de Sant Bonaventura? Ei, però bé, aquí tenim també...
I direu, bueno, però este s'ha equivocat, ha posat allà una senyal de trànsit i de no sé què, que ve una redona. La redona ve a que el treball de Joan Pellicer és important que es considere no com un punt final, no com un carreró sense eixida, no com una cosa per a reverenciar, sinó una redona per a distribuir faena, que queda molta faena per fer a partir de lo de Joan. Moltíssima faena. És com si fos una gran rotonda, una gran redona, en el que del seu treball se poden eixir, com en una redona també, pues coses que estarien molt bé d'estudiar en lingüística, en botànica, en bioquímica, que està condensat ahí, moltes voltes, en allò que rebia de la gent i que ens transferia. Per tant, un treball que és un distribuïdor de pròximes faenes per a molta gent. Què convindria, eh? Joan tenia antecedents, com tots tenim antecedents. I li agradava parlar-ne. Es coneixia a fons. No era un nouvingut, no hi ningú som nouvinguts en res. I alguns dels llibres que havien sigut precursors en la etnobotànica, pues, ha hagut uns quants que són autèntica, causen admiració per el moment en què van estar fets, per el que van aportar i per el que van servir perquè després caminarem tots els que ens hem dedicat a això sobre muscles de gegants. El francès Masclans, els noms vulgars de les plantes en les terres catalanes, un llibre curiós, Topografia mèdica de Tavern de Valldigna, on el metge Vicent Grau se dedica a fer també un recull fitonímic i d'usos de plantes en salut. Botànica funerària de Celestí Barallat, la botànica popular de Cels Gomis, el Joan Amades, el costumari, el... Me permets? Sí, sí. Home, esta obreta, el Mascarell, Amics de muntanya. És que era... Hi havia una quantitat de coses, després uns altres i ja la seva irrupció emmarca també tot un moment àlgid de la etnobotànica valenciana. Uns altres també van participar, van col·laborar, havia un context gran en el que tot això anava, però el seu, el ritme, la qualitat, la cadència, era extraordinària. Pràcticament cada dos anys un llibre, un llibre, un llibre, un llibre, i a quin millor, i a quin millor, i esperant que vinguera el següent, i esperant que vinguera el següent. Ahí tenim tot un llistat, també cronològicament situat, de lo que són llibres, però ahí això podríem afegir els articles en la revista Mètode mateixa, les col·laboracions en Punt 2, en Medi Ambient, en les jornades de etnobotànica, un no parar. Era un activista de la etnobotànica, un activista de la divulgació. Per resum, podíem pivotar el treball en quatre, equivocat, tres, no, quatre. Treballs d'índole botànica, el seu treball era d'índole botànica i estava dirigit a la recerca, determinació i ubicació d'espècies vegetals en el territori diànic, en aquestes comarques centrals valencianes que van encavalcades sobre el sistema bètic que acaba fins a la mar, aquesta zona més muntanyenca. Dos, la comunicació directa amb les persones que encara conservaven en el saber ancestral i també el més actualitzat, no perdia comba d'anar en els dos, sobre les plantes. La síntesi de tot el que replegava amb altres fonts, ja ho hem comentat, medicina, farmacologia, literatura, mites i la divulgació a través de passejades, conferències, televisió, etc. Vos contaré només per explicar el que és això d'aquí baix, el senyal de trànsit. Sí, mira, este veu que està aprenent ara a conduir i vaig carregat de senyal de trànsit. Estic dient que no al treball de Joan. I en aquesta parrafada tan llarga el que vinc a dir és alerta. Els treballs d'etnobotànica no miren tan sols al passat, miren al futur, perquè allò que està consignat en un llenguatge que correspon a l'època en què es va elaborar, reinterpretat, pot ajudar-nos moltíssim a aconseguir nous productes, noves maneres de gestionar el medi. Un muntó de coses que estan amagades amb aquells records que
que la gent ha transmès sobre el coneixement en les plantes. I diré l'exemple que volia dir. L'any 2005 li van donar el Premi Nobel, un dels Premis Nobel de Medicina i Fisiologia, Premi Nobel, eh? Premi Nobel. A una dona de la Xina, etnobotànica, doctora en farmàcia, que va agafar llibres del segle IV d'abans de Crist, de la Xina, escrits, per tant, en xinès antiquíssim. Dic, per lo que fan els etnobotànics, agarrar també i clavar-se en mons que és un poc difícil, com el de la lingüística. I va trobar que una planta servia, s'usava per a curar la febre en la gent. Es feia un tractament que després es va perdre algun dels passos i seguia usant-se per a la febre. Però aquella va tindre, aquesta dona va tindre la intuïció de dir, en el pas que s'han saltat, que pareixia que no res, que era posar primer en aigua fresca a la planta, abans d'anar a la infusió, en aquest pas pot haver alguna cosa, i que no únicament cura la febre és una cosa molt genèrica, una febre pot produir una infecció, però pot produir-la també pues, una malaltia greu, tipus càncer i coses d'aquestes, també poden tindre febre, febre és un símptoma. I jo tracte de curar una gran malaltia, la pitjor per a la humanitat avui en dia, que és el paludisme. A veure si la febre de la que estava curant-se la gent amb aquesta planta, i amb aquell procediment era la del paludisme, reconstruir allò que era el saber ancestral i aconseguir una substància, l'artemisina, d'una planta, l'artemisa, la del donzell, la que serveix per a fer l'absenta, mirem, una d'aquest grup, extrau l'artemisina i de sobte comencem a tindre ja la possibilitat d'encarar la curació del paludisme d'una manera molt més, diguem, eficaç que fins ara. Premi Nobel. La font etnobotànica. Usant tècniques ultramodernes. Etnobotànica no és passat. Etnobotànica també és futur. I acaba, perquè m'estic enrotllant moltíssim, això és una altra, a mi m'agrada molt il·lustrar les coses en figuretes, ja ho heu vist. L'etnobotànica, quan es divulga, per a mi que té el sentit quasi de la cinta de Moebius. Aquesta cinta, si agarrem una cinta de paper i senzillament girem i ho enllacem, girada, tenim una figura geomètrica peculiar en el que aparentment són dues cares, però només que és una. La formiga aquesta, vages però vages, torna al mateix punt, havent passat per les dues cares. No hi ha dues vores, sinó una. Estàs transitant de manera imperceptible i en l'etnobotànica transites de la botànica a la cultura de manera imperceptible i vas sempre enllaçant-ho, com si no saps mai si estàs en botànica o estàs en cultura, entenem per cultura tot el més ample que ens puguem imaginar. Per tant, l'obra de Joan no és cap atzucac, sinó una redona per a repartir faena. I reuneix l'avanç d'estos cicloides allargats que he comentat adés amb l'estructura de cinta de Moebius en què llegint un llibre de Joan qualsevol uno no sabria dir en quina banda de la cara està perquè està fent poesia, està gaudint literàriament, està aprenent de costums, d'història, de mites i de plantes. Més o menys allò que feia Joan, del meu punt de vista, mirar, preguntar, anotar, sistematitzar, divulgar, contar, cantar, gaudir, guarir, menjar, viure i finir amb les plantes. Una íntima comunió. I voldria acabar tan sols en unes paraules que m'han agradat molt de Joan Lluís Mollà, quan dia a Joan Pellicer i Bataller, i ho dia en llatí, Homo Silvester, Theoricus Ignotus, et practicus rusticanus, i de pràctica rústica, teòric desconegut, natus
ex gleba et obscura, nascut de la terra fosca, amb agraïment. Així no voldria acabar jo també, en Joan, amb agraïment. Moltes gràcies. Disculpeu. Disposició i per descobrir-nos noves virtuts de l'absenta que passarem. La febre. Bueno, provarem. I li passem la veu a Emili Laguna. Moltes gràcies, Jorge. Bona vesprada, pronta bona nit a totes i tots. Quan Jorge em va indicar, em va invitar per poder estar esta vesprada així, hi havia temes infinits per poder parlar de Joan, perquè realment podrien tocar un munt de temes diferents, i em va suggerir fer un poc un recull de com ha sigut i com és la etnobotànica valenciana actualment, la seva contribució i, de pas en paral·lel, d'alguna manera, la connexió que té en el món de la conservació de la natura i de les plantes. I un poc perquè tingueu una idea aixina més afinada de precisament això que deia fa un moment Daniel de què és l'etnobotànica, en fi, és evident per la mateixa paraula que és una disciplina híbrida, d'alguna manera, d'una banda hi ha el coneixement botànic i d'altra està un vessant que és no només etnològica, per molta gent també sociològica, antropològica, etc., i que sovint, precisament pel que el que s'estudia és la utilització de les plantes, que ve d'un procés d'alguna manera de, com la selecció natural que fan les espècies, doncs també una selecció progressiva al llarg de la història dels usos de les plantes en un territori, i aleshores a la fi pues, estem aprenent moltes vegades coses que van generar-se fa molts segles enrere. Aleshores hi ha un component històric, hi ha per suposat un component lingüístic i molt més. Tot això, si tirarem per carrere, pràcticament el més fàcil seria dir bueno, pues, els romans ja feien etnobotànica i els àrabs ja el feien. Una altra cosa era, diguem-ne, fer-ho en el moment en què se derlliga unes ciències com han sigut la medicina, la farmàcia, etc., es constitueixen ja com a veritables disciplines científiques i van separant-se d'alguna manera cada vegada més de el que era el manteniment d'eixes tradicions populars que subsidiàriament servien precisament per a el que no podia fer moltes vegades la ciència. La ciència durant segles va estar a l'abast de la poca gent que tenia diners per poder accedir-ne, la gent del poble, la gent del carrer, fins fa no res, vull dir, no estem parlant de fa segles sinó dels nostres avis, pues, havien de curar-se pràcticament en remeis casolans que, com dic, eren una selecció després de segles sencers de prova i d'error, i que al final es veia que moltes d'elles funcionaven. Des d'aquest punt de vista, la etnobotànica és una ciència relativament moderna. De fet, el terme etnobotànica és ja de mitjan pràcticament del segle passat. Abans no existia la paraula com a tal, i es desenvolupa a nivell mundial fonamentalment a partir dels anys 70. Nosaltres no som un territori, diguem-ne, atrasat en aquesta matèria. Ja des del primer moment hi havia gent que estava interessada en aquest tema. Jo dic normalment que el primer etnobotànic valencià en sentit estricte probablement va ser Simón de Rojas, Clemente i Rubio, i ho va ser perquè, a diferència del seu mestre Cabanilles, el que de vegades diuen bueno, el primer etnobotànic Cabanilles, sí, però Cabanilles no preguntava a la gent del poble, no preguntava als llauradors, preguntava a l'amo dels llauradors i preguntava com a molt a l'il·lustrat que a la vegada, pues, tirant al final del fil, havia deprès la mil·lèsima part de lo que era el saber popular. Rojas Clemente era ben diferent, ell era nascut d'un poble menut com era Titaigües, i des del primer moment va ser el deixeble díscolo, diguem-ne, de Cabanilles, el que, diguem-ne, que la cabra tira al monte, i ell feia el mateix. Ell agarrava la seva motxilleta i tirava cap a la muntanya a preguntar als pastors, als llauradors, de manera que en un llibre seu, editat després de molt de treball, de transcripció d'una obra inèdita seua, La història natural
de Titaguas, herbeu perfectament un tipus de treball molt paregut al que faria ara mateix un etnobotànic. Recull tots els noms populars, recull les festes populars i la relació de les plantes en aquestes festes, la relació de la religiositat en l'ús de les plantes. Pràcticament, això sí, en una visió com era la seua a principi del segle XIX, però trobem una relació molt particular que no es torna a veure pràcticament fins que apareixen aquestes històries mèdiques com la que parlava Daniel i que afortunadament es van repetir en molts pobles. No era en absolut una qüestió d'un poble sol, i quan un es troba en una biblioteca la història mèdica d'un poble determinat, la veritat és que s'explica molt del que després, parlant amb la gent en el carrer, aprens quan te presenten gent major, pots parlar una estona en ells, traure un poc una informació, intentant rescatar, com deia Daniel, diguem-ne, eixa saviesa popular. A partir dels anys 70 i sobretot el 80, s'estableixen ja el que podríem dir, si no escoles etnobotàniques, si grups més o menys ben delimitats de treball al territori valencià. I jo parlaria bàsicament de tres grups que més o menys han arribat a estar fent treballs. Un d'ells, en la Facultat de Farmàcia de la Universitat de València, és un grup el que ha dirigit el professor Batiste Peris, que s'ha dedicat fonamentalment al que diuen la etnobotànica farmacèutica, és a dir, dins de les utilitats de les plantes, exclusivament preguntar per l'ús medicinal de les plantes. És l'ús, si voleu, més primari, el més primari seria l'alimentació, perquè el que hi ha a la fi està fa no res en què la gent ha pogut accedir a menjar carn, això en el segle XIX pràcticament ni s'imaginava, la gent podia menjar carn un dia al mes, a lo millor, però, i de fet, la seva dieta eren bàsicament plantes. Però d'alguna manera és una línia de treball que ha tingut també la sort de poder divulgar prou els seus coneixements, però una divulgació eminentment tècnica, és a dir, en un llenguatge molt escèptic, a voltes molt científic, i en treballs com la tesi doctoral de Lluís Mulet, per exemple, o ara se va llegir fa poc la tesi d'Eduard Segarra, que el seu treball previ de tesina, la etnobotànica farmacèutica de Gàtova, va estar publicat fa pocs anys per la Universitat de València. És una sort perquè no és tan senzill el trobar, diguem-ne, aquest ambient favorable per a publicar llibres en aquesta matèria, cal certa sensibilitat, en aquest cas en la Diputació de Castelló, que manté una línia molt bona de treball en divulgació del coneixement naturalístic de la província. Un segon grup molt més tardà, perquè este que parlava del professor Batiste Peris, pues pràcticament a començament dels anys 80 estaven ja fent el que era la recerca de camp d'informació. Un segon grup, diguem-ne, en un enfocament prou diferent, seria el que ha estat comandant a la Universitat d'Alacant el professor Segundo Ríos, i que s'han fixat en una altra parcel·la, diguem-ne, del coneixement. Són els usos, que diríem, minoritaris de les plantes, però que són molt importants des d'un punt de vista local en determinades comarques o llocs. I des d'aquest punt de vista tenen una línia de treball des de fa molts anys molt interessant en el coneixement de les herbes, sobretot dels licors o les begudes espirituoses en herbes, com pot ser l'herbero, conegut de la zona d'Alcoi, és pràcticament el mateix que el gitam al nord de Castelló, o, per exemple, la tesi d'Antoni Barber, que es va llegir fa ja prou d'anys, sobre la cultura de l'espart a tot el territori valencià. Juntar tres treballs fets també per Toni Barber, per exemple, la cultura de la llata, és a dir, el trençat de la fulla de margalló, de la fulla de palma, per poder fer artesania. Des de llavors, un punt de vista molt diferent de, com diuen, el de la etnobotànica farmacèutica, que s'acosta més a lo que diríem seria el 80% un poc de l'ús de les plantes de diari. I després hi ha un tercer grup, una amalgama molt particular, en una relació, diguem-ne, anímica distinta respecte del territori, comandada, òbviament, per Joan Pellicer, en el seu cas, també paral·lelament des de l'acadèmia, per una visió diferent.
molt més centrada en intentar establir una relació d'alguna manera o en rescatar aquesta relació entre la cultura, el llenguatge, la significació última que tenen moltes vegades les plantes, els rites, en fi, la relació social i antropològica de les plantes en la gent. Començant no simplement per lo que és aquesta utilització farmacèutica, encara que siga la que més lliga la gent i la que li és més fàcil de recordar, sinó una visió completa de la utilització de les plantes. Altres molts tipus d'utilitats, des de la fusta, la utilització festiva, la utilització de les plantes tintòries, de les plantes per a curtir el cuir, etc. I recollint tota aquesta saviesa d'una manera sistemàtica, perquè al cap i a la fi no s'ha de prendre simplement de memòria. L'etnobotànica ha d'anar al camp en la llibreteta, ha d'anar al camp moltes vegades en la gravadora, com feia també Joan, per intentar després poder extraure tota la informació i moltes vegades, com bé deia Daniel, tornar altra vegada al mateix informador a contrastar els temes que s'havien quedat sols, moltes vegades també a comentar-los com en altre poble just al costat té una altra utilització a l'herba i aixina d'alguna manera se va lligant tot aquest coneixement. Este grup, tot i que els caps visibles era Joan i era per suposar Daniel Climent, i d'alguna manera, encara que no siguin un grup acadèmic típic de fer escola, per dir-ho aixina, pues, han anat apareguent altres deixebles més moderns, inspirant-se en bona part en la seva obra, en treballs com les nostres plantes, com el costumari botànic, i fent pues, una etnobotànica que jo diria molt més popular, no tan acadèmica, si voleu, no tan científica, però molt més apegada a la realitat de la gent, perquè poden difondre d'una manera molt més divulgativa a la vegada el seu coneixement. Podríem parlar, per exemple, de Tono Belda, que està per Alcoi, de Josep Oltra, un company meu a la Conselleria Medi Ambient, fent treballs tan bonics com aquest llibre de fer herbes a Quatretonda, que ha rescatat totes les herbes que menjaven en aquella zona, juntar un altre equip com Toni Conca, per exemple, que ha rescatat també el coneixement més que no botànic, com ara per ara se diferencien diferents regnes de la natura. Abans tot eren plantes i animals i ara són les plantes, animals, fongs, bactèries, pues seria etnomicòleg, si voleu, perquè és molt més aficionat als fongs. I tot això ens dona un panorama relativament complet. Hi ha molts buits del territori per batre, és evident, hi ha molt de territori, per exemple, les comarques del centre de València, no les centrals, com diguem, estes del sud de la província del nord d'Alacant, on encara no s'ha fet cap treball, aleshores hi ha molt que rescatar del que és la València castellano parlant, de l'interior, de la banda, sobretot de la plana d'Utiel, no de l'Alturia o, en fi, els serrans Can de Túria, perquè la tesi d'Eduard Segarra ha batut un poc, encara que siga només per la part de la etnobotànica farmacèutica. I això ha sigut, ha donat lloc al final a un conjunt, a un cor de coneixement, que és fonamental per a no simplement el rescat del coneixement, sinó bàsicament per a la mateixa conservació de la natura. Com parlava feia una estona en Jorge Cruz, hi ha un dit tradicional en els temes de conservació que és que no se pot conservar el que no se coneix. I és molt difícil conèixer només pel nom científic. Jo crec que si algú li ensenyes per primera vegada un xuclamel i li dius això és l'onicera implexa, probablement el dia següent o el mateix dia ja s'ha oblidat. Ara, si li dius això se diu xuclamel i agafes la floreta, tires i xuples el nèctar que té ahí acumulat, això que sap a mel, òbviament, se li va quedar per a tota la vida en el cap. Això no... És molt més fàcil lligar el coneixement pràctic i el coneixement acumulat de les virtuts de les plantes, de manera que encara fins i tot que una planta puga tindre molts noms diferents al llarg del territori, o fins i tot que una mateixa, diferents plantes reben un mateix nom, la gent sap diferenciar unes en altres. I ho han sabut durant generacions i nosaltres hem perdut malauradament tot ixa tradició. I gràcies a molt poca gent, però que fa molt de treball, un treball
diria jo, impagable. No és un treball que després puga publicar-se en revistes d'alt impacte científic internacional, en absolut. Vull dir, és un treball que a la fi el premi és la divulgació a baixa escala, a escala local, i que gràcies a ells, jo crec que als últims anys, dintre de lo que és sobretot la població urbana que acumula la gran majoria de la població valenciana, ha aconseguit elevar més que notablement el coneixement i, per tant, l'interès de la conservació. Molt bé. Moltes gràcies, Emili, per posar en un context més ample la tasca de Joan Pellicer que ens havia presentat Daniel. Ara té la paraula Josep Lluís Fresquet, que pot il·lustrar el treball més acadèmic de Joan, la seva tesi doctoral i les relacions, les difícils relacions que va mantindre Joan amb el món acadèmic. Josep Lluís. Bé, bona vesprada quasi bona nit, i gràcies per la invitació per a participar en aquesta taula rodona. Vaig a ser el més breu possible i vaig a presentar un altre punt de vista, un punt de vista diferent, no? Així s'ha parlat d'entomobotànica, etc. Veurem un poc la perspectiva de la història, no? De la història de la medicina i per què el tema de les plantes, de la medicina popular, etc. s'estudia dins de la història de la medicina. Per situar la tasca desenvolupada, la gran tasca al llarg de la seva vida per Joan Pellicer, hauríem de començar parlant dels sempre confusos termes popular i tradició, on no se sol donar cabuda al terme, un altre terme important que és el de canvi. Hauríem de referir-nos igualment a la circulació de les idees, de les creences i pràctiques quan no existia la impremta, quan l'oral predominava sobre l'escrit. L'oral era el que anava a missa, la predicació dels capellans a l'església, l'oral sobre l'escrit. Els canvis que va introduir, tindria que parlar també, la impremta. Quan apareix la impremta, a finals del 15-16, es comencen a fixar una sèrie de coneixements. I per tant, l'escrit passa a tindre més importància que tot allò oral. El que passa és que l'escrit només estarà en possessió d'algunes persones, aquells que poden, que saben llegir, i que han après alguna cosa, no? El coneixement de les... el coneixement de les èlits, enfront del coneixement del poble, quan ja es comença a fer-se aquesta diferència, no? També el que Redfield anomena gran tradició enfront de la xicoteta, la tradició del poble i la falta d'homogeneïtat, etc. No? I en la il·lustració, en el 18, hi ha dos coses enfrontades. Allò bo, vàlid i útil, enfront d'allò dolent, fals, endarrerit i supersticiós. És el període de la il·lustració. L'escrit predomina, és més important que l'oral. Però ve la Revolució Francesa, que va portar un corrent d'entusiasme pel poble, va aparèixer el romanticisme, els nacionalismes, i el poble es considera com a depositari d'un saber que constituïa la saber vital d'una nació. Més tard, ja pràcticament en el 19, apareixen en Alemanya els estudis Wolf, en un sentit patrio, no? És com quan un va a Alemanya, en els pobles xicotets troben el Heimatmuseum. Què és el Heimatmuseum? És un museu d'antropologia, d'etnografia, és algo més, no? I una altra paraula que coneixem més, que la paraula folk, que apareix a Anglaterra, folk, la música folk, per exemple, i el que haverà potser l'estudi científic o acadèmic del món folk, del món popular, a poc a poc acaba en mans de populistes i fins i tot arriben a inventar-se tradicions falses per a donar identitat a nacions, a pobles o a territoris. Per exemple, el cas més extrem seria el de l'Alemanya entre la Primera i la Segona Guerra Mundial. A Europa i a Espanya, al final, els estudis folk doncs es van desprestigiar pràcticament i van desaparèixer del món acadèmic. Després, ja als segles XIX i XX, sobretot es produeixen grans canvis importants i significatius per al món. L'alfabetització i educació, en pocs anys, en poques dècades,
la gent es comença ja a anar a escola i sap llegir, sap escriure, etc. La millora dels transports i de les comunicacions, la consciència de classe, el desenvolupament dels mitjans també de comunicació, premsa, etc. en aquests moments, el desenvolupament de la ciència i de la medicina, sobretot de la medicina, que té un canvi radical, no? Que és la medicina del segle XIX i sobretot la del XX, doncs és una medicina que canvia de forma extraordinària. I en aquest context podríem posar, situar la medicina popular. La medicina popular, que nosaltres definim com un sistema dinàmic, i és important parlar de dinàmic perquè canvia d'idees, creences, valors, vocabulari, costums i pràctiques relatius a la salut i a la malaltia de l'anomenat, del que nosaltres anomenem poble mèdic, que són persones alienes a les professions de salut. Només és una separació de tipus abstracte. No? Encara que sembla una mica estrany, l'estudi de la medicina popular constitueix un dels capítols clàssics de la història de la medicina. I un dels llocs on més s'ha desenvolupat, sobretot en Europa i en Espanya, és en la Facultat de Medicina de València. En els anys 80, que és quan jo estic parlant de la meva actualitat, no? Quan jo entré en el Departament d'Història de la Medicina, en aquests moments, Càtedra d'Història de la Medicina, després Departament d'Història de la Ciència i Documentació, els estudiants de l'assignatura d'Història de la Medicina tenien uns temes sobre medicina popular i vam veure que seria interessant que feren treballs de camp. Llavors els cursos era de Sant Lluc a Sant Joan, no com ara fet des de les quatrimestres, i els estudiants desenvolupaven treballs de camp i tenien gran interès en replegar informació sobre plantes, sobre curanderos, sobre vocabulari popular de l'edat. És a dir, la medicina, però des de la perspectiva del malalt, des de la perspectiva del pacient. En la dècada dels 90, el departament, a més, estàvem fent un projecte d'investigació molt important, que era la incorporació de les plantes americanes al món europeu. Tota l'obra de Monardes, tota l'obra d'Hernández i totes les expedicions que es van fer, no? Tenint en compte que, per exemple, Dioscòrides parlava de 300 plantes mediterrànies, en les obres d'Hernández n'hi ha més de 3.000 noves plantes, noves espècies, no? El problema és que els canvis de plans d'estudis van influir sobre sempre que algú té organitzat una forma de funcionar docent, bé, apareix algun nou pla d'estudis. Canvi d'assignatura, està en quart, va ser a segon, després apareixen els quatrimestres, etc. Encara que avui els estudiants poden seguir investigant el tema en la Facultat de Medicina, perquè encara existeix una optativa que és Salut, Malaltia i Cultura, que és la perspectiva, diguéssim, de la medicina des de la perspectiva del malalt, del pacient. Ja fa més de 10 anys que, quan vas començar el Plan Bolonya, que els estudiants han canviat. No sé si ahir no estaria jo, diguéssim, està desapareixent. O sigui, els estudiants ja no tenen interès per les plantes, els curanderos, el que passen als seus pobles. Els seus punts de vista, diguéssim, els seus interessos han canviat. Han canviat. Per exemple, quina és la seva opinió sobre les malalties cardiovasculars, problemes més actuals sobre les drogues, sobre la beguda, quines són els hàbits saludables de la gent, quins són els hàbits d'alimentació, quina opinió tenen dels serveis de salut, etc. Això sí que ha canviat radicalment i encara que poden tindre la possibilitat de fer altres tipus de treball. Bé, en aquest període, en els anys 90, és quan va sorgir, quan va conèixer jo a Joan Pellicer. Ell em va manifestar el seu interès en realitzar la tesis de doctorat i col·laborar d'alguna manera en l'ensenyament. Venia d'un altre departament on van estar un temps donant-li llargues, no? I doncs, ell volia d'alguna manera acabar, no? Perquè moltes tesis, doncs, les comença, jo ja tinc moltes les començades i n'hi ha que no les han acabat, no sé ni on estan tampoc els que les van començar, però ell sí que tenia, que quan es comença una tesis, quan durarà això? 5 anys, 4 anys, 10 anys o més anys, no? I ell volia acabar d'alguna manera. Venia d'un altre... en realitat, la seva tesis, quan va portar els materials, jo coneixia i portar els materials, i dic, és que, clar, la tesis ja està.
En realitat, la tesi, n'hi ha més d'una tesi, n'hi ha tres tesis al mes, no? Bé, com ho podria dir? Què hi ha que fer, no? Perquè ja, a més, jo diria, doncs, bueno, el primer que has de fer és una base de dades, perquè tanta fitxa, doncs, no s'aclaria, tanta llibreta, i, bueno, i què és una base de dades? Com ho fem? Bueno, doncs jo faré, contactaré un informàtic que me faci, doncs, bueno, una fulla de càlcul, oi? Doncs, no? El Word s'ha d'utilitzar, el Word tot això, mira, substituïs aquesta paraula per una altra i així ja de cop tot, no? Mira, si m'has borrat tot. I aquest era el dia a dia, no? Els problemes que tenien perquè pues, era una persona que la tecnologia, doncs, no li... En aquests moments tampoc estaves començant la tecnologia, els mòbils no existien, no? Bé, jo li vaig dir, mira, farem la tesi. Que hi ha que fer la tesi. Aquesta persona dicem, té, no és del món acadèmic, els seus materials no són del món acadèmic. Però jo vaig recordar un fet que és interessant de la història i que marca un poc les diferències. No? En el món anglès, per exemple, Lewell Hook, que és el que va inventar, el que li atribuïm la invenció del microscopi, ni era metge ni era científic, era un comerciant de teixits. I ell, clar, per a veure la qualitat dels teixits, era holandès, per a veure la qualitat dels teixits necessitava una lupa, necessitava alguna cosa, per a veure la qualitat dels fils, etc. Però a mi se'l va córrer, doncs, tenia diners, i pues, fer un aparato, un aparell per a veure coses, per a veure l'interès, doncs, puc veure aquest teixit, també podria veure això, una gota d'àvia, que és el que té, una gota de sang, una mosca, una aleta d'una... I la Royal Society va dir, aquest home de la Royal Society. La Royal Society, pues, tot el món sabem què és, no? Perquè ni és acadèmic, ni té cap carrera, ni cap doctorat, però aquesta persona és interessant. És el que diríem ara, que a mi no m'agrada utilitzar les paraules aquestes d'innovadors i tot, aquestes, etc. No? I bé, d'aquesta manera, doncs vam... ell va fer la tesi, no en recorde ara quants anys va estar, però allò anava evolucionant i venia de tant en tant les tutories, les famoses tutories per la vesprada, on parlàvem, on miràvem els materials, i és aquest moment que dius, mira, tanca, és el moment de tancar, talla així, perquè moltes tesis se va animant, no? I posarem això, i posarem allò, i no, ja n'hi ha que tancar. Hi ha que tancar perquè si no, i després hi ha que fer una introducció, les introduccions en el món acadèmic són d'aquesta manera, material i mètodes, hi ha un capítol que es diu així, la bibliografia té que estar en aquestes normes, etc. No? Bé, o sigui que el que bàsicament va consistir la direcció és demostrar i ensenyar a Joan la no sempre comprensible disciplina acadèmica, no? D'alguna manera disposar els materials en la forma acadèmica ortodoxa, i vam utilitzar l'ortodoxa de la etnofarmacologia. Nosaltres en aquests moments, ha estat la professora Aguirre, formàvem part de l'European Society of Ethnopharmacology, i pues, això era l'ortodoxa que vam utilitzar, retallar, o més aviat filtrar la gran quantitat de materials que tenia. Encara així, fullejant este matí el seu treball, he vist que va sobrepassar les 1.200 pàgines, que és una barbaritat per a una tesi en aquests moments. D'altra banda, el que més em va costar que entenguera Joan fou el funcionament de la universitat. Un lloc de burocràcia creixent. I jo soc universitari, soc professor titular i estic dins de la universitat. I la burocràcia creixent dia a dia i dels anys 2000 ara encara ha crescut més, no indica més que decadència. Quan creix la burocràcia en un país, n'hi ha que s'encén la llum roja. Estem en decadència. I és un lloc, també la universitat, plena de plantes grimpadores, trepadores. No plantes, sinó persones, ja poden imaginar. No? És un lloc que per un costat s'obri a la societat, però per l'altre es tanque més. En fi, podíem parlar d'això moltíssim. I, clar, perquè ell volia també entrar d'alguna manera a la universitat. Quina fórmula? Ai, mare de Déu, trobar una fórmula per a que una persona que no siga professor doni alguna classe. L'haurem pogut incorporar en salut, malaltia i cultura, l'assignatura, però gratuïtament, clar. Quina altra possibilitat? La figura del professor associat, que és una figura que ja
naix i naix ja en la trampa, no? Un professor associat teòricament és un professor, un bon professional que complete la visió seua al personal, als estudiants, des d'una altra perspectiva. Però en què s'ha convertit el professor associat? Pues un professor que els costa 400 euros al mes, no? I ja veurem què és el que podem fer, no? Perquè ahí sí que tenim que tirar, anem anys per davant. I per l'altre, ell sí que tenia, que això crec que ho sap poca gent, ell tenia gran interès perquè de viatjar, i sobretot de viatjar a Latinoamèrica i sobretot a un lloc on hi ha professionals d'aquest tipus de gran valia, que és Mèxic. I allí coneixíem gent, coneixíem a antropòlegs, coneixíem a etnobotànics, i que jo crec que en aquests moments, encara que el món anglo i el món europeu no es volen donar compte, no es volen enterar, i vas a un congrés i fan el ridícul i estan els latinoamericans que els diuen, però no s'enteren, no els dona la gana, no? I ell pues, estava entusiasmat i va buscar una beca, buscar algo per a poder fer aquest viatge que no va poder fer mai, no? Bé, i aquest és el moment d'assenyalar, jo crec, que les principals característiques de l'obra de Pellicer, no? Que inclou la seva tesis, no? Ell, la definició de etnobotànica que proporciona en la seva tesi, que també ho ve que és l'etnobotànica com l'exploració i estudi científic interdisciplinar en l'espai de confluència de les ciències naturals i humanes, que s'ocupa del paper que juguen les plantes en el complex entramat d'una societat humana, de les relacions de l'home amb les plantes, de les societats humanes, amb un món vegetal que les envolta amb mires d'entendre i explicar la naixença i el progrés d'aquestes societats, no? Per a mi són característiques de la seva obra, primer, l'anàlisi multidisciplinària i la integració de diferents disciplines. Ell integra la etnobotànica, si volem, o l'etnofarmacologia, la geografia, el paisatge, aquesta cosa que també s'ha posat ara de moda, la història, la medicina també, que moltes vegades l'oblidem, ell era metge, la filologia, com assenyalava la seva tesi, que està ahí marcat, terra, flora, poble i llengua, no? Bé, tot això, per a tota aquesta gent del Journal of Endopharmacology, molts d'aquests que pululen per ahir, grans científics, pues podrien, no pleguen a aquest nivell, no? I ella afegia, també caldria que es feren, o si més no, es plantejara la possibilitat de fer propostes i treballs etnobotànics des del camp de l'agricultura biològica, recuperant antigues labors i llavors, sistemes i eines i tot el seu món lingüístic amb les velles dites, fetes i cançons com, com les de Batre, o des del laberint i fantàstic univers de la rondallística i el folklore, o des de l'art i la història antiga o clàssica, etc. etc. Joan era una persona per a la qual la paraula temps, a més, significava alguna cosa diferent al que estem acostumats. Temps, per a nosaltres, en aquests moments, sempre són presses, terminis, n'hi ha que presentar això, tens que publicar 20 papers, abans de... etc. Abans parlàvem de burocràcia. Algú podia convèncer a l'ANECA, no sé si saben el que és l'ANECA, i altres organismes avaluadors que la bona recerca necessita temps? Algú li podria dir a l'ANECA, necessito 2 anys per a treure una bona investigació? No, perquè la teua carrera s'interrompirà, no? Ni te donaran sexenis, ni te donaran quinquenis i no podràs aplegar ahí. Tot això hi hauria que revisar-ho, hi hauria que parlar-ho. Per a ell el temps era invertir en recerca, però aquell temps es converteix a més en reflexió, en situar els coneixements en unes coordenades espai-temps d'una forma adequada. Temps per a investigar, temps per a llegir i assimilar. Vegeu, si no, la dotzena de pàgines de bibliografia del seu treball de doctorat que no poden considerar-se un farcit. Moltes voltes a les tesis posarem unes quantes per farcir, no? Perquè pareixca per omplir, no? Perquè en el text que el maneja amb tota soltesa, per a il·lustrar aquest passatge o proporcionar informació sobre l'altre, etc. D'altra banda, Pellicer ha construït una obra sòlida que queda com a llegat de futur i que, per a mi, jo en este sentit un poc estic contrari al que he escoltat, ojalà fora diferent, que una obra que és difícil que siga seguida per algú en les mateixes característiques, no? Finalment, Joan era un excel·lent conversador, d'aquestes persones que
que de les que sempre aprens alguna cosa, sempre que esmorzes o sopes o dines o converses amb ells, no? I d'ací a un meravellós divulgador, perquè era un excel·lent divulgador. Només n'hi ha que veure els programes, per exemple, que estan en YouTube, que és una meravella que estiguen, que els comences a veure i ja tens que aplegar al final, no? T'enganxa, són d'aquestes coses que t'enganxen. Si se'm permet, més aviat seria mestre que sap arribar a tots, no? El mestre de tota la vida que sap arribar al més intel·ligent, al menys intel·ligent, etc., la persona major, el xiquet, etc. En resum, una persona capaç d'apassionar-se per la recerca, per sorprendre's, que és una altra cosa molt important avui en dia, per realitzar les més fines anàlisis, per integrar coneixements científics, socials i humans, i per saber transmetre'ls als altres amb tota la, això també és molt important, humilitat i amb una exquisita discreció. Gràcies. Moltes gràcies, Josep Lluís, per aquesta evocació de Joan treballant en la universitat i també per la crítica que has fet del teu propi món universitari. I el final de la teua intervenció pues, enllaça perfectament en el que ens ha de contar Josep Manuel, que és precisament la faceta divulgadora de Joan Pellicer, en la qual ell va ser un dels seus companys. Gràcies. Moltes gràcies a tots per estar ací, per celebrar la memòria de Joan, que fa faltar ara fa 10 anys, malauradament, perquè encara podia haver-nos ensenyat moltíssimes coses. Quant hem fet patir al pobre Joan? Estan sentint ara el professor Fresquet, em dóna compte de quant li hem fet patir en esta vida, o li farem patir, a una persona, a un esperit lliure com era ell. No? Ell era una persona que tenia, com ha dit molt bé el professor, un altre sentit del temps, de la vida, de les coses, i havia d'encaixar en uns moldes d'esta societat que ell no entenia. Igual que no entenia el món universitari, no entenia el món televisiu, i ara després parlaré una miqueta, no molt, perquè crec que ja anem molt sobrepassats de temps, però us contaré també les dificultats que tenia per entendre aquest món tecnològic. No? El cas de l'ordinador és paradigmàtic. Jo va ser un dels que li vaig insistir fins a l'extenuació que s'havia de comprar un ordinador, que una tesi doctoral com la que ell estava fent no podia fer-se en fitxes de cartró, que és el que ell estava. És que era impossible i li va costar molt d'entendre-ho, però com això, bueno, si veieu el vídeo que teniu darrere, anava per la vida en un radiocasset arcaic absolutament, i no volia saber res d'un MP3, de cap de les coses que li podia haver facilitat la feina, com a mínim va portar menys pes damunt, no? És igual, ell era aixina i els demés crec que li hem fet patir molt. I ella, a canvi, no ens ha donat més que saviesa i bona amistat, no? I per tant, jo no estic més que molt agraït en ell i molt content de la sort que vaig tindre de conèixer-lo. Comença una prèvia també, que és que jo vaig a parlar de la faceta de comunicador, però no sóc un investigador, no he rastrejat tots els articles de Joan. Això és un treball que queda per fer i que crec que és important. Buscar tot el que Joan ha escrit en aquesta vida. Perquè, efectivament, tenim el fonamental, els seus llibres, la tesi doctoral, les intervencions en televisió, els articles en mètode, però Joan era una persona que escrivia molt, escrivia per, a més, per a revistes a voltes que no tenien cap difusió, que eren revistes ecologistes d'un poble, que eren publicacions absolutament desaparegudes o molt difícils de rastrejar i que potser algun dia algú té les ganes, el temps, no? I la dedicació de buscar tot el que Joan va deixar escrit. Ell estava molt orgullós de treballar en Mètode, li semblava que era de les coses que més li agradava publicar, era una revista científica i ell volia, no per ell, que ell no tenia cap, diguem-ne, veleïtat de ser un científic, que ho era metge i era un investigador, no, era per situar l'etnobotànica en el mateix nivell acadèmic, és el que ell volia, no? Que es fos reconeguda a aquest nivell. I per tant, escriure en Mètode li agradava molt. No li agradava tant lo de la tele, vos he de dir. Algunes voltes a mi me ho ha retret de dir me feres l'home més desgraciat de la meua vida quan me clavares en este lío de la televisió, perquè a partir d'ahir la meua vida ha canviat d'alguna manera. No? Però bueno, jo crec que això ho dia també en la boca petita, perquè ell sabia que una intervenció seua en televisió arribava a molta més gent de la que podia reunir al llarg de tot un any de xerrades pels pobles. No? I això ho tenia ell molt clar. Ell arriba a televisió, havia
tingut ja una xicoteta intervenció en Telesafor, uns espais també, uns mini-espais sobre plantes, però fetes en uns mitjans molt precaris també, i que realment pues, no són comparables, encara que també eren molt precaris, els que va fer en Radio Televisió Valenciana, les nostres plantes. Com arriba ella a esta història? Bueno, Medi Ambient, el programa Medi Ambient naix en abril del 99 i poc després, bueno, un any després, jo el telefone, perquè jo estava fent en aquest moment en Medi Ambient, estava interessat per rastrejar, diguem-ne, ja tenia uns altres companys que treballaven en temes d'animals, de plantes, i jo també volia introduir el tema etnològic d'alguna manera. No? Pues, per exemple, un reportatge que vaig fer al començar va ser la contaminació de les falles, plantejar-nos que les falles eren una tradició fantàstica, molt valenciana, però que són una activitat altament contaminant. Simplement la crema del suro de les falles és una barbaritat que se fa tots els anys, i bueno, vaig fer un reportatge sobre aquestes coses. I de la mateixa manera, me vaig interessar pel tema del Nadal. Volia saber, tenint clar que el tema de l'avet, evidentment, no és una tradició valenciana, el tema del grèvol, de les boletes roges, no és valencià, no? Cap de les coses del Nadal, diguem-ne, són nostres. Han vingut de fora, les hem adoptat, i jo volia saber si hi havia alguna tradició valenciana. I li vaig preguntar a Antoni Aguilella, director del Jardí Botànic, si coneixia alguna persona que poguera parlar-me d'això. Em va donar el telèfon de Joan, el vaig telefonar, me va dir que a ell no li sonava, més enllà del suro, dels belens, que efectivament això sí que és una cosa molt nostra, tenim el suro ahí en Espadà, i habitualment hem utilitzat el suro per a muntar les muntanyetes dels belens. No? Però a banda d'això, ell no recordava una altra tradició valenciana i amb el Nadal. Però em va dir, si vols quedem un dia i parlem de lo que jo faig. Jo vaig pels pobles i em va explicar lo que ell feia. No? Parlem la gent, de les tradicions, igual no de Nadal, però trobem coses que poden interessar per a la tele. Van quedar en novembre del 98, i bueno, que són les imatges justament que estan darrere. Aquesta és la primera intervenció de Joan Pellicer. Si vos tireu una miqueta, ahí estem gravant a Joan Pellicer quan se presenta. I van dir, digues el nom, digues a què te dediques, patint-ho d'arxiu, que mai se sap, això on acabarà. Doncs pues ahí està, ha acabat passant-se així en una exposició en el seu honor. No? Bueno, per tant, Pellicer és des del principi un dels fundadors, diguem-ne, del programa Medi Ambient. Hi ha dues persones que des del principi estan en Medi Ambient, Joan Pellicer i Bernabé Moya. Bernabé Moya, per fortuna, encara està viu, el tenim avui entre nosaltres, afortunadament, i va arribar fins al final del programa. Joan Pellicer ens va deixar en el 2007, quan portaven fetes 172 plantes, 172 capítols de Medi Ambient, plantes en realitat més, perquè alguns capítols de Medi Ambient, de les nostres plantes, portaven més d'una planta. Per exemple, parlava d'un ecosistema, de l'orla del bosc, quines plantes creixen a la vora d'un riu. És a dir, quina diferència hi ha entre una praderia de les terres baixes i una praderia de muntanya, i quines plantes hi ha en un lloc i un altre. Per tant, el nombre total de plantes va ser segurament superior a les 200. Ell calculava que havien fet aproximadament la meitat de les plantes valencianes amb alguna classe d'utilització etnobotànica. Evidentment, no només farem la meitat, sinó la meitat millor, diguem-ne, les més utilitzades. Cada vegada era més difícil gravar perquè eren plantes més localitzades en llocs més recòndits, més rares, no? I per tant, diguem-ne que el treball, encara que no, per desgràcia no va arribar a fer la totalitat de la flora etnobotànica valenciana, podem dir que va fer una gran part, no? El nom del programa ja ha quedat clar per què va ser. Evident, va ser un homenatge i un préstec a les braves agafat a Daniel Climent, el que jo no coneixia en aquell moment, més que pel seu llibre. En 1985, quan cau en les meues mans les nostres plantes, per a mi va ser tot un colm, no? Dir, per fi, puc saber quines plantes veig quan vaig per la muntanya, no en llibres generals que em parlen de tota la flora dels països catalans o de la flora espanyola, sinó concretament de les plantes valencianes i, a més, en els noms particulars que li dona el poble valencià i amb els usos que li dona. Per tant, no hi havia millor nom per a l'espai que les nostres plantes. Joan em va dir que a Daniel no li importaria, com així va ser, perquè, a més, després, quan vaig conèixer a Daniel, em vaig donar compte de la classe de persona que era, de la seva generositat i dels reportatges impagables que he fet també en ell. No? No tants com en Joan, perquè Daniel estava en Alacant, i anar a Alacant per nosaltres, en els pocs mitjans que teníem, era una complicació, però en fèrem. I
al costat d'una altra persona que també va demostrar una enorme valentia i generositat, les dues coses, que és Emili Laguna, perquè quan Joan va faltar, ell se va oferir a continuar d'alguna manera el llegat de Joan, que ja era, ja t'ho dic, un gest de valentia i de generositat. De valentia perquè era succeir al mestre, no? I, en fi, això imposa sempre. I de generositat perquè no cobrava, cosa que Joan sí feia. És una cosa assombrosa, però Joan cobrava per fer les nostres plantes. Una misèria, evidentment, res comparable a lo que cobrava qualsevol dels tertulians que venien allí a dir tonteries una estoneta pel matí, no? Joan cobrava molt poquet. Se li pagava un contracte d'artista, que es dia. O sigui, es dia així, contracte d'artista. Igual que se contractava a un pianista o se contractava a un equilibrista, pues se contractava a Joan per un dia per a fer quatre plantes que el portàvem al pobre home de bon matí, la replegàvem en sa casa de Miramar, el portàvem a la muntanya i estàvem fins que se feia de nit. Joan era continuat. Costava molt explicar-li que una volta el sol arribava ja a un cert nivell de minsetat, no era possible continuar gravant, i aquesta llum ja no era vàlida. Ell no ho entenia, com tantes altres coses de la tele. Deia, no, si encara n'hi ha llum. I sí, per a tu sí, per a la càmera no, ja no se pot gravar en aquesta llum. No? Perdoneu, és que m'emociona pensar-lo. Ha sigut per a mi molt difícil preparar aquesta intervenció perquè Joan i jo arribarem a ser grans amics i m'ha remogut moltes coses, no?, el preparar aquesta intervenció. Començarem, com dia, perquè quan jo vaig arribar i vaig muntar el primer reportatge parlant de Joan i del que ell feia, de l'etnobotànica, algun dels jefes de Canal 9 va dir, va coincidir en mi, una cosa rara, perquè jo no estava molt ben vist en Canal 9, així n'hi ha una futura estrella televisiva. I pues, jo penso el mateix, que així n'hi ha efectivament una persona que traspassa la pantalla, no?, que té el principal en televisió, que és traspassar la pantalla, té telegènia, que es diu. És a dir, hi ha persones que saben molt, hi ha persones que te poden fer una xerrada en un local com este, fantàstica, però hi ha molt poques persones capaços de travessar la pantalla. Apaga això, perquè això fa un... Sí. Pues estic tocant-lo, no? A veure, no. Hi ha poques persones capaces de travessar la pantalla i d'arribar a través del vidre, no? I Joan era una d'aquestes persones, curiosament. Però on anava, sí. El que deia el professor, quants anys va estar en la teua seua tesi? Pues, jo el conec durant tot el temps que anaven gravant, que va ser, que no ho he dit, des de abril del 99 a febrer del 2007, anaren fent, ell anava en la tesi, mentre estava gravant anava fent la tesi, treia papers de la tesi per a preparar-se la planta que li tocava fer, apuntava coses que havia pres aquest dia d'algun corresponsal per a incorporar-ho a la tesi, i va ser un treball en paral·lel, l'elaboració de la tesi i la col·laboració en les nostres plantes. Recorregueren bona part del territori valencià, però molt especialment la zona diànica, per qüestions, com dia, de falta de mitjans. Des d'haver anat en un dia a gravar quatre plantes, que era el contracte que jo tenia amb la televisió, era molt complicat anar-se'n a la tinença de Benifassà o anar-se'n al sud d'Alacant, no?, a gravar. Per tant, ens centràvem molt més en el territori diànic, que anar a Gandia, anar a Miramar, ens costava una hora aproximadament, i al costat ja teníem la muntanya per a fer les coses, no? Ell, com deia també el professor, recordava, estava molt, molt, molt il·lusionat en anar a Sud-amèrica, sobretot. Poc abans de morir havia anat al Marroc, a l'Atles marroquín, i va vindre enlluernat, no?, de conèixer el bosc de cedres amb els micos per allí pegant bacs per les branques, i ell estava molt, molt interessat en anar a Sud-amèrica i en tindre tracte no només en especialistes acadèmics, sinó també en xamans, en persones que feien el mateix que ell, però allí, en plantes molt més potents i en una tradició completament diferent, no? Per desgràcia, no va poder fer-ho, no? Perdoneu, però és que estic intentant alleugerir, perquè suposo que tenim una hora d'acabar i, no, i tampoc puc, vull que estendre'm, sí. Joan va tindre, com dia, molt d'èxit. Ell va ser un dels causants de la audiència que tenia Medi Ambient. Medi Ambient estava en Punt 2, que era la segona cadena de la televisió autonòmica, ja tenia poca audiència, sobretot en els últims anys, Canal 9,
punt 2 ja ni vos parle. Però bueno, Medi Ambient era, marcava habitualment els pics d'audiència de punt 2. En alguna ocasió fins i tot tenia més audiència Medi Ambient que l'informatiu de Canal 9. I en gran part es devia a gent pues, com jo, que feia, era capaç de transmetre aquestes coses a les persones. No? A pesar, com deia, de lo difícil que era per a ell fer-ho. En primer lloc, ja va ser difícil que acceptara treballar d'una manera habitual i fins i tot retribuïda, molt poc retribuïda, per a Canal 9, per a Radio Televisió Valenciana. Per què? Perquè era una televisió molt castellanitzada. Era una televisió que ell no veia habitualment, que no li agradava el grau de castellanització que havia arribat a tindre, i per tant pues, no era el mitjà que ell, diguem-ne, més li avellia. Però sabia que era l'únic en què podia fer el que feia, l'únic mitjà en què podia parlar a les persones en la seva llengua. Magnífica, per cert, perquè Joan parlava una llengua magnífica i això és un altre dels grans èxits, no? Que davant de altres persones, com jo que sóc de l'Horta i que tinc una pronúncia pues, molt deficient, Joan tenia una pronúncia magnífica de les comarques centrals, no? Que deixava la gent ja realment enlluernada. Com dia, no li agradava especialment treballar en la tele, però sabia que era la millor manera de divulgar la seua obra i tampoc l'entenia. Joan era un home molt rural, era un home extremadament culte, però també no havia perdut en absolut la seva consciència d'home rural, com tenim per ahí apuntat. No? Jo m'he creat en un poble de llauradors i sóc un home rural. No? Ell era aixina, i això és una de les raons del seu èxit també, justament que era un home aixina. Però això feia molt difícil, igual que li passava a la universitat fer-li entendre com funciona una universitat, era molt difícil fer-li entendre com funcionava una gravació televisiva. Per contar alguna anècdota, sense cap ànim de, ni molt menys de menysprear a Joan, sinó tot el contrari. Pues, per exemple, a voltes ens interessava per qüestió de la grandària, si estaven davant d'un arbre monumental, perquè, per cert, Joan, igual que combinava altres coses, també combinava dos tendències, diguem-ne, que jo he vist en els botànics més centrats en les espècies, preocupats per la espècie, no? La espècie timó o timus vulgaris, pues, eixa espècie, i botànics més interessats en els exemplars, per exemple, els arbres monumentals. Joan estimava tant una cosa com l'altra, estimava l'espècie i també van fer programes d'arbres monumentals, concretament. Recordo uno, per exemple, en Jesús Pobre, a prop de Dénia, una olivera monumental brutal que va ser una de les gravacions més boniques que va fer Joan. Pues dia, quan estaven davant d'un arbre gran, per exemple, no podien gravar a Joan de prop, havien de posar-nos lluny perquè se vegera l'arbre i es vegera Joan. Portava un micro inalàmbric en el coll i per tant el que ell parlava entrava per aquest micro i arribava a la càmera. Ell mai va arribar a entendre que no feia falta que cridara. Si exemple, com anàvem només en una càmera, a voltes volíem gravar una seqüència en dos punts de vista diferents i per això feia falta repetir-la, no hi havia una altra manera. Quan li diem, Joan, ha estat molt bé el que has fet, anem a repetir-ho perquè anem... Què ho he fet mal? No, Joan, ho has fet de categoria, està molt bé, però vos fa falta a nosaltres gravar-te des d'un altre costat. No acabava ahir de creure-us que no havia sigut culpa seua i que estàvem obligats a repetir perquè havia fet alguna cosa malament. Per tant, això era, a pesar de les dificultats per a nosaltres, una de les grans raons del seu èxit, i que era un home absolutament senzill. Ell tenia una naturalitat total, tenia una forma de vestir absolutament també, diguem-ne, poc televisiva, a pesar de que no era un home en absolut que era brut, ni que fora miseriós, ni res paregut. Simplement és que no era el que estava els nostres jefes acostumats a veure per televisió. I em va costar molt convèncer-los de que havia d'anar a Xina, en una samarreta que posara Universitat de Cocentaina, popular de Cocentaina, o qualsevol de les que portava, perquè quan s'empenyaren en posar-li vestuari, normalment el que feien era deixar el vestuari en el cotxe, treure-lo la samarreta que hi portava i deixar les nostres per a les següents gravacions, perquè el vestuari era horrorós, era com posar un llupi en la muntanya, i Joan era tot el contrari del que és un llupi. A més, posar una persona vestida, diguem-ne, ben vestida entre cometes, enmig de la muntanya, era absolutament ridícul. Al final se donen compte de que no fem ni cas al vestuari que ens donaven i deixarem de fer-ho. No?
Ens costava també molt en ell diguem-ne, l'esperit cent que ell tenia. No? En Joan no planificava les gravacions. És de veres que sí que tenia una idea de quines plantes estaven en saó, que tenien flor, eren interessants per a gravar, però no les localitzava. Deia, no, anem a veure el que la mare natura es posa davant. Això està molt bé, això és el temps que deia el professor, però ell el temps era etern. Ell eixia a la muntanya i anava buscant la planta que li agradava per a gravar. I clar, en televisió no se poden fer, si comportes un programa, una agenda totalment tancada, hem de fer quatre plantes, no? I tenim cinc hores o sis perquè és hivern i el sol se gita pronte i no tindrem més temps, pues això era una miqueta desesperant, però ell era aixina. Al final comprenguérem que encara que un dia no feren tres o feren dos, la bronca ja me la portava jo després, però preferia portar-me la bronca de la meva producció, de dir, només haveu portat dos plantes, ara què vols dir? Que posar-li través a Joan, perquè és que si no, a més, no ho feia bé, no ho feia igual de bé, no? Si ara ven espentant-lo, punxant-li perquè fes les coses ràpidament. En aquesta senzillesa de Joan influïa molt, com vos dia, la escassesa absoluta de mitjans que teníem en medi ambient. O sigui, si Radio Televisió Valenciana ja era una televisió no molt rica, perquè, com s'ha vist en el temps, els diners no se gastaven tots en la producció televisiva, se gastaven en altres coses que ara estan passant pels jutjats i continuaran passant molt de temps. No? Pues, si Canal 9 ja tenia pocs mitjans per a produir, Punt 2 era la meitat de la meitat, i Medi Ambient era un programeta minúscul dins de Punt 2, i per tant, els mitjans eren molt, molt poquets. Per tant, no ens podíem plantejar grans coses. La manera més fàcil de fer-ho i més senzilla i que millor eixia era situar Joan davant la planta, fer-ho que parlara durant dos minuts, tres minuts, segons la importància de la planta, que ens parlara d'ella, i nosaltres, mentre ell estava rellegint-se la tesi o els apunts que tenia per a preparar-se la intervenció, gravàvem detalls de la planta. Gravàvem la flor, gravàvem la fulla, gravàvem tal, i després muntàvem tot això. No? Però cada vegada que intentàvem que Joan se passejara, fera no sé què, agafara una branqueta de la... agafar una branqueta i fer... es marejava. Ell no era una persona acostumada, diguem-ne, ni a fingir, ni a teatralitzar, ni a res d'això. Ell, a més, és que pensava que no tenia cap sentit, que lo interessant era que la planta es vegera bé i que la seva informació arribara nítida. Tot lo demés eren tonteries, no? I per tant, pues, com nosaltres no teníem mitjans per fer-ho millor, acabarem fent-ho aixina i va ser lo millor per a tots, per a ell i per a nosaltres, perquè això crec que va ser una de les raons, la senzillesa de les intervencions que, com deia el professor, se poden trobar moltes d'elles en YouTube i podeu veure que són absolutament austeres. No? És Joan, la planta i una intervenció de minut i mig. De fet, quan vam veure l'èxit que tenia Joan en Medi Ambient i com pujava l'audiència, el contractaren per a un altre programa que feia Punt 2, que es deia Remeis al Rebost. Remeis al Rebost tenia una miqueta més de fons de producció que nosaltres i feren en Joan el que nosaltres no podíem fer, que era rastrejar la planta, diguem-ne, del tot, gravar la planta en la muntanya, anar a buscar a un informador des de Joan que li parlara d'aquesta planta, preparar la cocció o la pomada o el que s'haguera de fer en aquesta planta. Pues no va funcionar, no va funcionar perquè Joan, com vos dic, no sabia actuar, no volia, ni sabia ni volia actuar. No? I Remeis al Rebost, primer va haver de renunciar que el presentara ell, que era el que en un principi volien, no el va presentar ell, simplement tenia aquesta intervenció, però també van veure que efectivament aquest sistema no funcionava. I ja per acabar, perquè ja crec que jo mateix m'he passat també del temps assignat, vaig a fer-vos un resum, diguem-ne, molt breu, de les raons per les quals jo i els meus companys de la tele pensem que Joan tenia un èxit com a comunicador televisiu, a pesar de lo que se poguera pensar, perquè a voltes Joan me recorda un amic de mon pare que no ha pujat mai en avió perquè diu que els avions no poden volar, pesen massa per a volar. I ell es veu volar, però diu que és impossible, que si a lo millor volen, no ho sé, no poden volar, per tant, ell no va pujar en un avió. Pues, Joan, quan el veies la primera vegada, abans de veure-lo per pantalla, podies pensar lo mateix, esta persona no va a donar mai en televisió. Pues no, era tot el contrari. Primer aspecte, és aquest aspecte personal de llaurador, però de llaurador culte i savi. Ell no tenia cap problema en tirar-se a terra, en clavar-se dins d'un riu, en menjar-se un fruit silvestre, un meló d'Alger, el que fera.
i en combinar les cites clàssiques amb les dites populars. I aquesta combinació, no?, entre ruralia i cultura crec que va ser clau. Després el tema del que tractava, clar, l'ecologia, la tornada a les solucions naturals... Perdoneu, que acaba de passar un refredat i estic encara en tos. Estava i està cada volta més de moda. Ell, com a metge, també, de fet, va deixar l'exercici de la medicina perquè deia que la medicina moltes voltes només tracta els símptomes, però no va a la causa. I en l'aparició de malalties, cada vegada més malalties, diguem-ne, produïdes per l'estrès, produïdes per la societat que vivim, ell pensava que era molt més útil el tracte amb les plantes que amb les medicines envasades, diguem-ne. No únicament per el principi actiu, que podia ser el mateix fins i tot, sinó perquè anar a replegar la planta o comprar-la en un herbolari, fer el preparat, posar-lo a la serena, prendre-se 9 dies seguits, que eren els novenaris que hi deia, no? Tot això feia que uno s'involucrara més en la seva curació. No era només agafar una píldora de colorets, prendre-la i oblidar-se. Uno s'implicava en el seu tractament i la seva curació, i ell pensava que això afavoria la curació també, no? Jo crec que aquesta sensació va a més, cada vegada més s'imposa en la societat, i Joan va ser un precursor en aquest tema i això va arribar molt a la gent, no? Després, la improvisació. En periodisme es diu que mai deixes que la realitat te tira a perdre un bon reportatge. És un dels dits del periodisme, cínica, com tot és el periodisme, no? No deixes que la realitat te tira a perdre un bon reportatge. Tu fes-ho, siga veres o no siga de veres, si és bo. Joan era tot el contrari. Ell era, no deixes que la programació et llança a perdre una troballa imprevista. És a dir, tu tenies molt clar que anaves a fer tal planta, però si se te'n trobava una altra pel camí, ell parava i deia, ixa, però te l'has preparat? No, però me la prepara en un moment. No? Ell era improvisació, i aquesta improvisació, ben feta, a més, se traduïa també en les seues intervencions. Un altre punt era la llengua. Com deia, en un mitjà desacreditat, com era Radio Televisió Valenciana, Joan era el que sí que donava l'alçària del que s'esperava en una televisió pública, un valencià culte, impecable i ric. No? Eixa combinació que també dia abans de paraules nostres, oblidades, com moltes de les eines que ell mencionava i de les plantes, però paraules com boscúria, corribanda, boligana, són paraules que estan ahí, però que estan absolutament oblidades, igual que, com dic, que el món eixe que estava desapareguent, no? I que ell, com dia en la primera intervenció, m'he de donar molta pressa perquè eixe món està desapareguent a gran velocitat. No? Una altra qüestió era la senzillesa, com vos deia, tècnica. En un mitjà tan espectacular i tan fals com és la televisió, veure una persona com Joan cridava molt l'atenció i realment destacava molt, no? En una televisió que feia tòmbola i feia coses com aquestes, veure a Joan era un colp, realment. I després, no vaig insistir, la fotogènia. Joan tenia aquesta capacitat de traspassar la pantalla. I vaig acabar, van pensar a parlar-vos d'una obra que creia que no anava a estar així, però està, que és aquella d'allà, La sombra de los árboles. Ixa és l'última obra de Joan, és una obra en col·laboració que vaig coordinar jo, per cert, en la qual Joan té un article en castellà, que és una qüestió, jo crec que és l'únic article que jo conec de Joan en castellà, però és mentira, l'article de Joan no està escrit en castellà, el vaig traduir jo al castellà perquè el compromís era fer una edició castellana i després fer l'edició valenciana. I vaig convèncer Joan de que me deixara traduir la seua valuosíssima aportació al llibre al castellà, que ja arribaria a la valenciana. Pues la valenciana ni ha arribat ni arribarà. És a dir, que me sent culpable en aquest sentit d'haver enganyat a Joan, no voluntàriament, però sí fiant-me de que mi dia que arribaria una versió valenciana. És l'últim article de Joan, és un article preciós sobre un tema que no havia tractat mai, però que se va posar a tractar per a fer aquest llibre, que era l'ús de l'ombra dels arbres en el País Valencià, no? En la societat valenciana. Com no totes les ombres no són iguals? Hi ha ombres preferides per a certes coses. Per exemple, no hi ha un mas en l'Alcoià, en les comarques centrals, que no tinga una gran alzina davall de la qual, de la seva ombra, se feien les celebracions, les festes, els matrimonis, les grans coses, no? Tot el món, la ruralia, sap que no és bona idea fer-se una paella davall d'una figuera,
Primer, perquè te poden caure figues i no és molt agradable si estan molt maures. I segon, perquè atrau vespes i per tant no és una bona. És molt millor l'ombra d'una alzina. Ell diria que pues, coses com aquestes són les que tracta en aquest llibre, que per cert té a veure en la seva mort, no només perquè és l'últim, sinó perquè el dia que estàvem presentant-lo, el dia de l'arbre de l'any 2007, el 31 de gener, Joan no va vindre a la presentació, jo portava dos o tres dies buscant-lo i no me feia en ell. En la mateixa presentació estava encara telefonant-lo, no? A veure què havia, perquè no estava en la presentació del llibre. Jo pensava fins i tot que com estava el llibre en castellà, havia fet fugida i no volia estar. Cinc dies després el van trobar mort i segons el dictamen forense probablement havia mort el 31 de gener, coincidint justament en la presentació de la seva última obra, que si teniu ocasió, no sé si encara està per ahir, si se pot comprar, vos recomano, encara que siga per l'article que Joan té en aquest llibre. I res més, quedo a la vostra disposició per a qualsevol pregunta que vulgueu fer-me. Moltes gràcies.